Així de ple estava aquest matí el recinte firal del Sucre de Vic en la primera edició de la Gira Feina Osona. Més de 800 joves s'han acostat fins a aquest punt de la ciutat per trobar feina. I és que aquesta fira anava d'això, d'impulsar la inserció laboral de joves de la comarca amb l'objectiu de captar i retenir el talent del territori. La veritat és que amb 200 participants haguéssim estat contents, però en portem més de 800. Per tant, està superant totes les expectatives que teníem. I és que els participants tenien l'opció de parlar, donar-se a conèixer, inclús fer una entrevista de feina en una seixantena d'empreses. En global s'oferien més de 500 llocs de treball. Tenim pràcticament representats tots els sectors, des del sector sanitari, tecnològic, restauració, una miqueta de tot, precisament per això, per poder donar resposta a tot el que és la realitat del món laboral del territori. I la realitat és que es respirava un aire de motivació per treballar. Alguns joves feien cua per deixar el seu currículum a determinades empreses. D'altres han decidit passejar-se pel recinte i parlar amb diferents companyies. Pues he vingut perquè és una fira on pot, bueno, hi ha molta oportunitat per buscar feina. Pues m'he anat passejant i pues he anat fent unes quantes entrevistes amb algunes empreses i els he donat el currículum. Ha anat molt bé, la veritat, perquè m'han fet... Bueno, és que són les ganes de treballar. I aquestes ganes les empreses les notaven. Pels diferents estancs no hi paraven de passar persones. Sí, s'han acostat persones i em sorprèn molt perquè han vingut moltes persones de batxillerat, sobretot molt joves, i tenen les coses, doncs moltes persones tenen molt clares i altres no tant, però sí que el que volen, el que he vist, que tenen aquest component, no?, de que volen fer alguna cosa per la societat. Que això m'ha agradat, no? Perquè és aquest component de valors que nosaltres estem buscant. Tot i les ganes, empreses i entitats expliquen que costa trobar talent. El paper, doncs, del Servei d'Ocupació de Catalunya, present també aquest matí, no només era ajudar a trobar feina als interessats, sinó també oferir cursos de formació per tal de cobrir les necessitats empresarials de la comarca. En determinats perfils professionals doncs ens costa molt trobar-los, sobretot gent d'oficis, gent que tingui una formació, doncs ens costa trobar-los i nosaltres oferim els nostres cursos de formació per a totes aquelles persones que tinguin uns estudis o no en tinguin, doncs puguin formar-se amb nosaltres i després doncs accedir a les ofertes de feina. Tot plegat en una fira que neix a partir de les necessitats que té la comarca, de la mà de la Cambra de Comerç, l'Ajuntament de Vic i el Consell Comarcal d'Osona.